Els qüestionaris. L'eina més potent del Moodle és el mòdul de qüestionaris. Aquest mòdul ens permet múltiples opcions per tal d'elaborar tests o qüestionaris pels nostres estudiants. En funció de la forma que donem al qüestionari, podrem tenir, per exemple, un examen del curs, una miniprova per les tasques de lectura, una pràctica de preparació d'un tema amb preguntes d'exàmens anteriors o una autoavaluació, entre d'altres. Un qüestionari pot contenir diversos tipus de preguntes, de selecció múltiple, de vertader o fals, d'aparellament, calculada, etc. A l'enunciat de les preguntes hi podem incloure imatges, vídeos i qualsevol element multimèdia. Anem a veure com creem un qüestionari al nostre espai. Hem de saber que un qüestionari està format per dos elements, el qüestionari, per una banda, i les preguntes, per una altra. Les preguntes es desen en una ubicació separada dels qüestionaris, permetent-nos així la seva fàcil reutilització en altres qüestionaris, tant per part nostra com per part dels companys docents de l'assignatura. Aquesta ubicació és el banc de preguntes, que trobareu al bloc Configuració. Aquest repositori de preguntes ens permetrà generar-les i organitzar-les en diferents categories. Un cop disposem de les preguntes, afegirem un nou qüestionari a l'espai. Per a fer-ho, hem de tenir l'edició activada. Afegirem una activitat o un recurs, seleccionarem Qüestionari i premarem Afegeix. Veureu que el qüestionari ens proporciona moltíssimes opcions, que us aconsellem que exploreu amb calma. Si teniu algun dubte sobre algun dels paràmetres, cliqueu la icona d'ajuda i veureu més detalls sobre el mateix. Podreu conèixer més opcions i possibilitats del qüestionari si consulteu la documentació oficial del Moodle, que trobareu referenciada al curs. Un cop hem completat les dades bàsiques del qüestionari, haurem de triar les preguntes que ha de contenir Una opció molt útil és la de previsualització, que trobareu a l'esquerra, al bloc de configuració. Aquesta vista, o simulació, ens mostra com veuran el qüestionari els estudiants. Gràcies per la vostra atenció.